Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 1 de març, tertúlia 105 de la temporada. De vegades em pregunto què passaria si un dia algú em truca i em diu «Fuig, no hi ha temps per perdre, tens 15 minuts i emporta't el més important». A l'inici de la Guerra Civil Espanyola va passar, i potser durant tota la Guerra Civil, i potser va passar a persones properes a nosaltres. Com sabries què és el que és important en tan poc temps? Sovint necessites anys per saber que alguna cosa no serveix o que serveix de molt. Primer has de fer inventari del que tens i potser del que no tens. Segurament em passaria el maleït compte enrere esbufegant perquè les coses que pots recollir en un quart d'hora no caben totes en una maleta. És desesperant triar què sí i què no. Treure sempre és molt més difícil que afegir perquè requereix criteri, dolor i saber dir adéu. Les coses importants al final no saps quines són. Ara pensa que sonen les alarmes a tota la ciutat, que en efecte has de sortir fugint perquè és qüestió de vida o mort, no de portar una maleta molt plena o gairebé buida. Les guerres són horroroses i no em puc ni imaginar què és tenir-les a sobre. Obrim la barra lliure. Avui volem parlar amb la Berta Sala. Ella és manresana, cantautora, benvinguda. Com estàs? Moltes gràcies. Em fa molta il·lusió ser aquí, compartir aquest espai amb vosaltres. Estic molt bé. Tu saps què és això de fer i desfer maletes? També ens ho pots explicar. Sí, però no per la guerra. Exacte, no. Això és inimaginable, de veritat. Molt bé. La Berta actua aquest diumenge al Cursal de Manresa amb el Dominic Landolt, que l'acompanyarà en aquesta aventura que avui ens explicarà. Gràcies per ser aquí, Mercè Casals, benvinguda. Hola, què tal? Hola. Benvingut, Xos Pérez, benvinguda. Hola. Què tal, com esteu? Bé, bé. Que difícil això de buidar, eh? Jo crec que és que com que penses, me llevo la vida, o sea, salvar la vida, i lo demés no penses moltes vegades, com quan passa un incendi que dius lo que vull és que no m'enganya. A mi se m'ha encendit la casa una vegada, viu, eh? Una d'elles, sí. No. Ningú va pensar en què ens emportaríem. Després no se'ls va cremar res, vam tornar a pujar. Però, bueno, espanta, però dius, vinga, tot, ja estan tots, sabeu, érem bastant, bueno, bastant buit, no, tampoc. Home. És, bueno, per aquí, però allà, pues no. Bueno, total, que jo crec que el que penses és això, salvar la vida, que no et passi res, i la casa, pues mira, és igual. Sí. En el cas, nosaltres també hi va haver un incendi a la Font dels Capellans a les 4 de la matinada, que dissortadament van morir dos veïns en el nou pis, se'ls va incendiar el pis, i jo recordo que estava amb el meu pare, l'únic que vaig pensar és de posar-me l'abric a sobre, el bolso i portar el telèfon mòbil i la targeta de crèdit i ja està, no vaig pensar en res més, marxar. No, quan vaig ser baix vaig dir, home, hauria pogut endur això, sí, allò, no. Ara que aquest, quan saps que hi ha com aquests, que hi haurà una confrontació, perquè aquests ja... Jo crec que tenir els papers a punt, el que t'identifica i el poder alguna cartilla del banc o el que sigui, però això veig que quan els entrevisten tots ho tenien a punt, eh? Clar. He agafat els documents i d'allò... Bueno. Perquè porten des del 2014 amb aquesta situació, clar, no, tampoc... No els hi ha vingut de nou, per dir-ho d'alguna forma, però clar, és que de cop i volta marxa de casa, és que ho deixes absolutament la vida. Jo conec bastants. No sé si ho canvia moltes... I també de les famílies, el fet d'haver-se de separar, no? Penso que clar, molta gent, doncs, els homes joves, no? Doncs estan obligats a quedar-se. I grans, fins a 60 anys. Bueno, joves i grans, sí. I... Tu imagina't, és que jo... Clar, és que grans, jo no me'n sento de gran. No, clar, els dos fills, el net gran també, i dius, bueno, poder dels jocs, saben algo dels jocs, dic jo. És horrible quan ho penses, que bueno, ja quan llegeixes coses d'aquí de la Guerra Civil, los del Vivero, allà a l'Ebre, que hi ha tanta cultura d'això, i bueno, és que és... No, jo estic llegint ara una novel·la, de la Paloma Sánchez Guevara, que es diu Tres herides, i que és de l'inici de la Guerra Civil Espanyola. I és esgarrifós, perquè és que nosaltres ho veiem amb les pel·lícules de nazis, però és que a l'inici de la Guerra Civil Espanyola, exactament el mateix, trucaven a una casa, potser d'un metge benestant, se l'emportaven a dar un passeo, que ja sabien què volia dir, a dar un passeo, i es quedava, els hi tiraven la casa en l'aire, els deixaven sense res, i dius, però això... Sí, això ha passat aquí. Amb el confort que tenim habitualment, sí, és inimaginable. I després la gent que van haver de marxar,
sense maleta i sense res, apa, sí, cap a la frontera. I que estaven allà a Argelers... Això va ser també tremendo. Sí. El camp de refugiats allà a l'hivern, la platja... Jo vaig estar a la visita de la maternitat i t'ho expliquen, no? Un reportatge, i realment quan estàs allà t'impressiona moltíssim, no? Pensar el que passava amb aquestes dones embarassades, què feien amb les criatures, que tenien tan fred que els enterraven a la sorra. Els deixaven només el cap i enterraven el cos dels bebès a la sorra dintre perquè no et passessin fred, perquè no es glacessin de fred. I penses, ostres, i els nadons que van arribar a morir, no? De les mares que havien quedat embarassades i que estaven allà a la platja sense menjar, sense absolutament res, passant un fred horrorós. O sigui, era un camp de concentració, no era un camp de refugiats, era un camp de concentració perquè no se'ls oferia absolutament res. Hi havia una de Manresa que ara es va morir ja, però ja fa poder 7 o 8 anys, però anaven cada any allà a Argelers i bueno, era molt benestant ara perquè era una persona d'aquí molt normal. Y la de cosas que yo todo lo que sé es de él, me encantaba que expliqués y todas las cosas que explicaba, com menjaven a vegades pues, en la playa a terra. I, bueno, i també pues, com es van comportar també els franceses en molts aspectes. I això, en canvi, lo explicava tot amb una bonhomia i amb un... d'allò que dius, però quin mèrit que tens, bueno, es va casar amb una, després quan va poder venir, bueno, quan va poder venir fa poc, però es va casar amb una francesa d'allà, no, que no era francesa, que havia estat en un camp de concentració d'Auschwitz o per ahí, però havia sortit bé, al final. I bueno, aquestes coses, pues... Clar, però allà els ajudava la gent d'allà, però el govern no. El govern els va tancar. I perquè es morissin, perquè no els hi subministrava pràcticament res. Vull dir que l'ajuda que rebien era dels veïns i les veïnes de la vora, que els hi portaven menjar i portaven coses. Estimaven molt el dia, jo seria incapaç de marxar d'aquí, perquè tots els veïns, bueno, hi venien uns xalets molt monos i d'això, i l'havien donat molt, després havien guanyat molt bé la vida, i no va voler venir, i anàvem nosaltres allà. Bueno, ja era casa seva. Sí, però jo és que llavors de la guerra sabia el que llegia als llibres, perquè, esclar, tampoc no... Era de la postguerra bastant, no? Però i els meus pares allà no explicaven res, és que a Galícia tampoc... explicaven los que, com ara los de les Pateres, pues los que marxaven per Tui, allà en el Miño, bueno, allà hi ha molta, mig Vigo i mig Pontevedra al fons. Però aquí vaig aprendre molt amb el meu sogre, també molt. M'explicava tantes coses, que havia estat al front, com a farmacèutic, i explicava les coses allí, tothom tallava cames i tothom... Bueno, explicava cada clar, cosa. Penseu una cosa, que a França, més o menys, llavors entra, que arriben els alemanys, i clar, gràcies al cunyadíssimo del Franco, doncs què passa? Que diuen, no, tots aquests que teniu aquí són apàtrides, feu-ne el que vulgueu. I se'ls emporten a Mauthausen, a Auschwitz, clar, llavors dius, però què està passant aquí? I les guerres són sempre terribles. Perquè perd tothom, en una guerra és com ara, perdran els ucranesos, però els pobres russos també, tothom... Home, avui explicaven el cas d'un noi rus que ara ja és mort, vull dir, ha mort ja en aquesta guerra, que li deien a la seva mare, ens estan fent fer unes coses que no entenem, per què ens ho fan fer? Nosaltres no volem fer aquestes coses. Hi ha molts... No, i més que els consideren germans entre ells, vull dir que... No, aquí les manifestacions les estan fent junts russos i ucranians. No, i tant, jo conec un, que ell és ucraniana, els que conec més, i ell és rus, i bueno, és que parlen català concurs correctament, i estan integrats d'allò, però bueno, estan patint perquè tenen allà... Sí, el que passa que, diguem-ne, el poble rus ara té l'oportunitat, diguem-ne, d'estar a l'alçada i rebel·lar-se contra Putin i aturar això. Sí, però mira, per una manifestació i tots els 1.400 estan... Sí, però, escolta, van fer la revolució l'any 17, patés el que patés, vull dir que si es vol... I el nivell de repressió, si la quantitat de gent que s'hi oposa és molt gran,
no podran fer-hi front. Però no creus que té front. Molta por la societat russa? Sí, és que clar, està l'església. Sí, però bueno... O sigui, està l'església ortodoxa, sí. No? Que són diables o que són dimonis els altres. Sí, però altres, ara té l'ocasió, diguem-ne, de demostrar la seva maduresa. Però tenen molta por, Putin. Com no van a tenir por? Llavors no diem pobres russos. Saps? Vull dir... Home, però no és tan fàcil manifestar-se allà no, com tampoc. És aquí, vull dir... Que han són molts anys de repressió, persones, eh? Els han detingut ja no sé quantes... Sí, però home, si en surten 600.000 no els poden detenir totes, vull dir... No, ja. Ja sé que no és fàcil, eh? No. És molt fàcil ara parlar i la capacitat d'organització ja com a societat. Però, sí, però ara, vull dir, Rússia té pendent de modernitzar-se com a societat avançada, responsable i democràtica, i ara té l'oportunitat. Ho dic seriosament. Jo també penso, però... I creus que pot passar això? Bueno, no ho sé, però... Molta no gent ni plantejat, eh? No, molta gent ho pensa, que sí, però... ara tenen una oportunitat. Exacte. I com aquest, amb Europa, que ara està amb ells, i tot això que... Aquest, hi ha una mena de canvi en general, no? Jo crec que podria, però també tothom té mare, les mares... No, ja ho entenc, ja ho entenc. Ai, no sé. No és fàcil, i des d'aquí els dic que facin... ja ho sé. Però, jo crec però que seria una gran oportunitat molt... per Rússia, sí, per perquè Rússia. Seria molt benvinguda, no?, a les democràcies occidentals, oh, tant, sí. Canviaria ràpidament... I la joc d'equilibris a Europa. Sí. Però hi ha molts interessos per entrevist, perquè clar, la tonteria de parlar de que es deixa de fer la final de la Champions a Sant Petersburg, la final de futbol, o de que no els deixaran actuar a Eurovision, o de que aquest director d'orquestra no pot tocar, tot això són tonteries. Vull dir, el problema important és el tema... tonteries, però gota a gota, una cosa, altra... El problema altra important és el gas. Aquest és sí, el problema important. El que passa que aquests personatges, per exemple, el director de la Filarmònica, em sembla que és de Viena, o de l'Òpera, sí. És un amic personal del Putin. Va ser per la seva relació directa i, per tant, per intentar acorralar-lo, s'intenta financerament, perquè té una fortuna increïble per tot arreu, s'intenta buscar també coses que tingui fora, amics, bueno, totes les pressions... Clar, és que hi ha el risc d'un atac nuclear per aquest tio que està sonat. Sí. És que també s'ha d'anar amb peus de plom, alerta, eh? Alerta, eh? Per aquest mateix motiu, no? Si aquest home està sonat i... La gent de mateixa de Rússia deuen estar en plan, bueno, què fem? Sortim a manifestar-nos amb aquest boig? No, jo no crec que ho facin. Van tombar els sars, eh? Seria una oportunitat, sí. Van tombar l'imperi sarista, que era molt més difícil, eh? Era molt difícil, sí. Bueno, no és el primer... Crec que no era la mateixa situació. Però tenint en compte que... O sigui, ara l'estat és de por absoluta. I llavors no, anda que no! No, però que la persona aquesta persona... És com, o sigui, és que té la capacitat de fer no, i ja decidir sé, ja la vida sé, de tothom. Ja sé, no, ja ho sé. Aquí los oligarques és aquests Déu, que tenen, si ara també, potser... És així. Que potser, sí, però havia de ser gent important o que algun de l'exèrcit també és... Però és difícil, eh? El que passa és que, clar, si apreta un botó, tots van... És, aquí està el problema, és que si apreta el botó... Van tots en l'aire, els oligarques nosaltres, eh? Que no, tampoc estem tan lluny. No, i no tenim lideratges suficients a fora, no? Començant per Estats Units i seguim per Europa. No tenim la Merkel ja. Sí, exacte. Bueno, crec que la Merkel també és culpable d'algunes coses. Ja? Però l'Angela Merkel tenia un lideratge molt però, més important però ara que el que té ara igual. El canciller o que té el senyor anglès o l'Emmanuel Macron, que a mi em sembla molt... Bueno, i el president dels Estats Units. Tot sí. Això és que no amb Donald ajuda. Trump. No hi ha m'hagués agradat veure però... què hagués passat. Bueno, però... Us imagineu amb Donald Trump tot això? Hauria pogut ser una cosa o la contrària, però tranquil·lament, perquè vull dir, sí, va sí, passar sí. El Trump de ser molt amic de Putin a ser enemic sí. Durant el mateix mandat i per tonteries una cosa l'altre. Vull dir que no ho sé en quin estat de el forma... El Trump ja hauria enviat o no. O li hagués donat suport. No. Perquè estem que... davant d'un personatge imprevisible. Sí, penseu que un home suposadament tan pacífic com John Fitzgerald Kennedy, quan veia de cotxines sí. Va estar a punt d'apretar el sí, botonet. Va estar a punt, no, va estar a punt. Perquè l'enemic s'acostava a prop de casa seva, exactament sí. El mateix que pensa Putin ara. Sí. Sí, és el mateix. En fi, la història repeteix. Sí, és bonic bueno, veure la història perquè no, repeteix. Se repeteixen les persones, jo crec. No la història, les persones. A part de què? Fixeu-vos que aquesta notícia ens agafa en el moment en què estàvem pendents de què passaria amb el Pablo Casado, la Ayuso, sí, ja no s'ha parlat el Feijóo, ja no se n'ha parlat més. Ni de l'Òmica. I de Covid, els de prou feines. Bé. Els ha anat molt bé. No, i ara que estarem a 2 anys de l'inici de la pandèmia, de la Covid,
sense aquesta guerra estaríem parlant que si es deixa de portar mascareta, si no es deixa... Ara surt amb un breu en els diaris i algun comentari que diuen, per cert, que el president del govern diu que... Però de tant en tant, que encara hi ha 4.000, tal, que encara estem en un... que hi ha risc de rebrot més que en lo pitjor de la... posa alguna cosa, perquè és veritat. Però no se'n parla, només es parla bueno, de la guerra. Bueno, els que tenen gent a l'hospital o això, cada dia me passa el pan de mama. Ui, tant, i amb tot això la vida continua i la gent fa el seu dia a dia i veiem com es tornen a pujar encara més els preus, perquè la gasolina i el gasoil ja està pujant, l'electricitat no cal dir-ho, i d'això tampoc se'n parla, perquè els informatius duren una hora i 55 minuts estan dedicats a la guerra, 3 minuts al temps i 2 a alguna altra coseta que corre per allà. Bueno, és que ara és la prioritat, és això, és que fa tanta pena, tantes vides, és horrible. Jo, per mi, de veritat, és un... i el Serestic este, que era... era un comediant, un artista. I en canvi ara, doncs, escolten, l'estan valorant, però és moltíssim a tot arreu. Bueno, perquè domina la comunicació. Hombre, perquè, a més, sí. No sé, és jueu, és d'origen jueu, sí. Aquest noi. I l'altre dia encara nasi. I ja me diràs si és jueu. Bueno, feia fe una comèdia simulant que era el president d'Ucraïna, molt popular. I es va presentar a les eleccions i ho va ser. Sí. Molt pues mira, això va pensar amb el gran dictador gairebé, eh? Amb el Tubi o no Tubi, si fa o no fa, va per aquí. Bueno, escolta, anem a parlar de música i de la Berta. Sí, tu vas estar temps a fora, vivint a fora, no? Sí, als Països Baixos vaig estar, per això. Sí. Sí. Què estaves, a Holanda, a Bèlgica? A Holanda. Estava a una ciutat que es diu Arnhem, que està bastant a prop d'Alemanya, i vaig estar allà vivint... Vaig estudiar música al Liceu de Barcelona i el tercer curs el vaig estudiar allà a una universitat d'allà a Holanda. Molt bé. Sí. Perquè has passat per holandesa, eh? Sí. Bueno. Que sí? Vas aprendre l'holandès o no, parlaves en anglès? És molt difícil l'holandès. No, a més estava, va passar que estava, aquella ciutat està tan a prop d'Alemanya que hi havia més alemanys que a la universitat, era com 70% eren alemanys. Mm-hmm. Cada dia passava la frontera? No, vivien allà, vivien allà, però estaven super a prop de les famílies. Els francesos... No n'hi ha de frontera, ja no n'hi ha. D'allò con les guerres. No, perdona, la gent de la... jo diria que un 70% de la gent de la Seu d'Urgell treballa en Andorra i pujant a cada dia. I em dic, vamos a tomar cafè a Portugal i tornem. Exacte. I ara els que corren van corrent perquè han fet unes autopistes. Que sí, és una cosa tan normal, per això t'ho demanava. Sí, sí. Si anaven d'un cantó a l'altre, no. No, en aquest cas vivien allà, però és això, que vaig aprendre 5 anys més alemany que holandès. Però bé, en tot cas, i en aquest aspecte d'Ucraïna, d'aquí poc faig vaig amb un grup que tenim a Polònia de fer concert i estem una mica pendents aviam si podrem anar-hi o no, perquè, ostres, està complicat. Bueno, per sort seria molt al nord de Polònia, llavors sembla que de moment segueix en peu, però és el dia 18 que volem, no falta tant, i fa una mica de respecte. Com es diu el grup? Sambach. Fem una mescla de Johann Sebastian Bach i de samba brasilera. Oh. És un super espectacle, és molt xulo. I està concebut com una obra de teatre, quasi bé. No? No és una cançó i ara una altra, sinó és tot un viatge, com una obra de teatre dura unes 2 hores o així. A Polònia fem l'estrena, si tot va bé, que serà la primera hora de l'espectacle. I és molt, molt interessant. A mi no se m'hagués acudit mai a juntar la samba amb la música de Bach. Bueno, és que el líder del projecte, que és el Pol Oñate, que és un molt bon amic meu, és una persona molt especial, diguem-ho així, perquè tenir aquesta idea, déu-n'hi-do. Sí. Ell va viure a Brasil molt temps i és pianista, llavors Johann Sebastian Bach és com un gran referent, no? I va dir, va, doncs ho ajunto... I és realment és un projectasso, és molt potent. Interessant. Sí, sí. Però és que què tenen en comú? És que jo no hi veig el... Bueno, el fil conductor, no? Ho trobo difícil. Sí, no, és difícil. Jo crec que vam més al rerefons del que som com a persones, no? Que tots tenim les mateixes preocupacions, hem viscut, bueno, les mateixes en diferents graus, no? Però l'amor, la desesperació, el patiment, el dolor, i com vius això en societats tan diferents, no? com el barroc a Alemanya o l'actualitat a Brasil, no? I també es fa moltes reivindicacions de moltes coses, com per exemple la música brasilera actual, així més moderna, que està molt sexualitzada, no? I reivindica molt això, i que la música brasilera va molt més enllà. Antigament també s'utilitzava molt
els rituals brasilers tenen un, com la Umbanda, és un ritual brasiler, doncs quina connexió té, tenen aquests rituals brasilers amb la religió de Johann Sebastian Bach. Sí, és molt interessant, la veritat. I és molt difícil de cantar, no he cantat mai res tan difícil. És molt complicat. Actuareu aquí, a Catalunya? Encara estem pendents de... estem tancant... tancant bolos, però quan surti ja, ja us enviaré la informació. Sí, sí. Se suposa que la música aquesta brasilera dels conjuros i va cap a, diguem-ne, cap als dimonis, cap a la bruixeria, i que l'altra va cap a Déu, no? Vull dir que seria confrontar també àngels i dimonis, gairebé. Exacte. Sí, sí, sí. Una mica per aquí. Sí, i tant, hi ha una cançó que canto Diosanya, que també canta, parla molt d'això, i... molt interessant, sí. I tu ets una de quants? Som sis, és un sextet. Som piano, bateria, baix, llavors violí, saxo i jo, cantant. I tu cantes o també toques el piano en canto aquest grup? Canto i el líder és el pianista, llavors ja com el pianista oficial, i jo canto i faig teclats també, amb tot de sonoritats. I està molt bé, llavors també passen àudios de com... en alemany, com de la religió, no? Com si fos un sermó. Bueno, està molt ben ambientat. Ah, que maco. Sí. No, ganes de veure-ho. I això, bueno, ja és el que en principi presentem a Polònia, si tot va bé. Però bueno, s'ha anul·lat ja dues vegades per Covid, clar, el concert. Clar, bé, fet és que els artistes porten una ratxa, no?, en tot el tema de la Covid, tot l'àmbit artístic, eh? No només de la música, sinó tot el tema artístic. I si ja no és un àmbit fàcil, no? Clar, sí, sí, és veritat. És un sector que ja és complicat per si mateix, doncs... Com els has viscut, aquests dos anys de Covid? No heu pogut actuar, no heu pogut fer res? El primer any, bueno, com tothom, molt terrible, no? Com tancat a casa, a més va coincidir que jo vaig treure el meu primer CD, que es diu Hertogstraat, en referència al temps que vaig viure a Holanda, que era el nom del meu carrer. I el vaig presentar just, doncs, a l'abril. Havia de sortir l'abril del 2020, que estàvem tancats, sí, sí. I al final el vaig treure al maig, però bueno, estava tot, si fa o no fa, igual. I clar, el primer any que treus un CD i sembla que el faràs rodar i que tot pintava molt bé, i no pots fer bolos, perquè està tot tancat. Clar. Llavors va ser bastant... així. Però bueno, ho estem allargant, aquest 2021 sí que hem fet bastants concerts del primer CD, i ara trec aquest nou CD amb en Dominic, que és un projecte compartit. El Dominic és un noi austríac que vaig conèixer a Avinyó, als tallers musicals d'Avinyó. Ah, sí. Fa anys, ja el 2013 ens vam conèixer. I ell feia de professor, bueno, era el pianista de les classes, i jo feia d'alumne, i ens vam fer amics arrel d'allò, i hem anat mantinguent el contacte. I vaig anar a Àustria aquest agost a gravar el CD. Cançons del meu amic? Exacte, Songs of My Friend. I hi ha, com que hi ha cançons dels dos, vam dir, doncs, Songs of My Friend, perquè no són ni totes seves ni totes meves. Songs of My Friend. Sí, és un gran músic, és pianista, productor, compositor, i ha escrit bàsicament ell les cançons, i jo li he ficat les lletres en català. I és tot una experiència, perquè vam fer dos bolos allà a Àustria, a Viena, i una a les afores de Viena, a Mauerbach. I és tot una experiència, clar, és tot el concert en català i ningú t'entén, no? La música. I la gent però, que clar, diu. La música... Lenguatge universal, on arriben les paraules, arriba la música. És com ha passat amb la pel·lícula del Carràs, no? Que la gent demanava quin idioma parlen, no? Els de la pel·lícula. Tu demanaven a tu quin idioma cantaves. Sí, i ho explicava jo també, no? Explicava una mica el de què anava la cançó o així. I va estar molt bé la gent. Jo em vaig sorprendre, perquè els hi va agradar molt. I en plan, ostres, no entenia res, però la sonoritat del català, no? I que vegin també com sona el català, a mi això m'emociona molt, va ser maco. Sí, i tant. Va la feina, i tant. El que deies de la pel·lícula El Carràs, justament, clar, a Alemanya no acostumen a doblar pel·lícules, es fan en versió original, i no hi va haver-hi cap problema. No. A veure, que aquesta pel·lícula mourà moltes consciències, no ja només pel tema de l'idioma, també hi ha tota la part de la pagesia, la importància dels pagesos, de que les energies renovables moltes vegades poden perjudicar el medi ambient i l'entorn, el paper de la dona pagesa
La pel·lícula té moltes lectures i molts significats. També aquest any, no, els Goya de l'any anterior, hi va haver una pel·lícula gallega, que també va ser molt premiada en els Goya, sobre incendis, que sortia una senyora que, no recordo el títol de la pel·lícula, però una actriu que no era actriu, que era una senyora, bueno, com ha passat amb el Carràs, de persones del carrer, va tenir un accident tremendo pel mal que havien fet els incendis a Galícia, i va ser un boom aquella pel·lícula també. Jo crec que aquestes pel·lícules reivindicatives estan molt bé per explicar situacions del que passa, sobretot al món de la pagesia, que ha estat molt maltractat. I tant. Estan passant molt malament els pagesos, estar pendents d'una collita, estar pendent del que els hi passarà, de si plou, de si no plou. Les dones treballen molt. I al final que els hi paguin per sota del cost que tenen. No, i que quan es veu la pel·lícula, la recollida del préssec o de la poma o de l'embarcoc, tota la família, des dels nens petitons, o sigui, que allò que diuen, no, és que els nens no poden anar a treballar. Escolti'm, a pagès és diferent. Exacte. Si més no, anar a donar de menjar les gallines, em sembla que des dels 3 o 4 anys ja ho fan. I a més els agrada, les agrada molt aquestes coses. Sí. Però vull dir que els nens a pagès tenen moltes obligacions, que els nens de ciutat, avui en dia, quants nens de 9 i 10 anys van sols a escola? Jo hi anava amb 9 i 10 anys sols a escola. No es pot fer ciutat. Avui això no... Tu perquè vas volar molt joveneta, però hi ha nois i noies... No, però 9 i 10 anys m'acompanyaven al col·le. També. Bueno, perquè abans les ciutats, escolta, hi havia molt poc trànsit, molt pocs cotxes, i no havia el perill d'ara. I és diferent, és diferent. Sí. Jo també anava sola, però bueno, vivia enfrente de l'institut, o sea, que tampoc, però no va cap aquí, cap allà, no ve ningú, paf. El tema de la llengua, la veritat és que, amb el cas que comentaves de la pel·lícula aquesta del Carràs, no?, d'haver-se de doblar, vull dir que penseu que amb les plataformes Netflix, etc., no?, hi ha moltíssimes sèries nòrdiques, amb islandès, amb danès, amb suec, amb noruec, totes elles menys parlades que el català, i tenen un èxit rotund, vull dir que el català... Ni tan sols és una llengua minoritària a Europa, perquè la majoria de llengües oficials de la Unió Europea són menys parlades que el català. Per tant, que hi hagi una pel·lícula en català que hagi de ser doblada és la cosa més normal del món. Però saps què? Que a vegades, tant en català com en castellà, o sigui, per exemple, a mi la pel·lícula Pa d'Àngel, no, perdó, Pa d'Àngel, Pa Negre, jo l'he vist en català i en castellà, i clar, no té res a veure en català i en castellà, però és exactament igual que si em diguessin que tradueixen García Lorca, que diria, perdó, què m'esteu dient? La Casa de Bernarda Alba en català? És que no té sentit, vull dir, les paraules, la dimensió que tenen, perden el sentit, perden el sentit, perquè l'idioma a vegades dona sentit a tot, l'idioma és el que dona sentit a tota una obra, sigui de teatre o una novel·la o el que sigui. No tindria, no té, penso, molt sentit traduir obres de literatura castellana al català, excepte pels parlants de català, però són molt pocs, per desgràcia, diguem-ne que no parlen castellà, no? Vull dir, catalans del nord o italians de l'Alguer, però són pocs, són molt pocs, no? Vull dir que no sàpiguen el castellà i que, per tant, puguin conèixer la literatura castellana a través del català. Però són pocs. I els grans autors, com William Shakespeare, en català el va traduir Josep Maria de Sagarra, poca broma. Sí. O sigui, que es van a buscar a un gran autor. Per tant, jo trobo fantàstic que anessis a Àustria. Allà què parlaven, amb austríac? Amb alemany. Amb alemany. Sí, amb alemany, però jo és que no sé quasi de res. Però presentaves les cançons en alemany o no? No, què va? En anglès. Sí, en anglès. És que parla tothom en anglès. És que parlo molt d'Espanya. Com que estaves a Anhem, no? I que estaves... Però no, és que el que sé dir, no... Vaig fer classes d'alemany durant un temps, però és que és tan complicat. És molt difícil l'alemany. Que dic alguna frase així per fer la gracieta, però ja està. I parlant de complicat, es pot viure de la música? Bueno, això és la pregunta que fa tothom. Jo crec que és factible, el que passa que també com a societat ho tenim tan desvaloritzat. O sigui, és molt fort com hi ha aquesta mentalitat dels músics són uns pobres arreplegats. O sigui, jo recordo estar a l'institut i que els meus professors em diguessin tu què vols dir que faràs el batxillerat musical? Jo ho tenia claríssim, no? des de que tinc 14 anys que dic jo em vull dedicar a la música, a estudiar piano clàssic aquí al Conservatori de Manresa, i jo ho tenia molt clar. I els meus professors, jo me'n recordo perfectament, com que m'anaven bé totes les assignatures, no era en plan, però fes un social almenys. Ah, tu que serveixes per estudiar. Fes un social. Jo pensava, però si jo tinc clar que vull fer música, i a més per entrar a la Universitat de Música no va per selectivitat, has de fer unes proves a part, no? Si jo ja sé que vull fer música, per què m'he de ficar a fer un batxillerat
social. Sí. Vull dir, vaig fer la selectivitat per mira, per si un cas, no? Per allò de tenir la nota... Vaig fer les comunes, llavors dius, vale, doncs tens això assegurat i si mai vull fer una altra carrera, faig les que ponderin i ja està, no? Però llavors, el mateix any em vaig presentar al Liceu i vaig entrar i ja vaig fer música. Al Liceu has fet? Sí, al Conservatori Superior vaig fer la carrera allà. I al final també és una carrera normal, no? Com totes, 4 anys, estàs allà aprenent i el que passa que és veritat que fer concerts està mal pagat, generalment, està molt poc regularitzat. Jo sóc afiliada del Sindicat de Músics i és que realment tenim unes condicions... bueno, no... Home, jo vaig venir un concert teu que va ser el Vermell, que era de taquilla inversa, sí. I hi havia gent allà que deien, ah, però s'ha de pagar... Sí. Però que no entens que aquí tens una senyora que està cantant, un senyor que està tocant i que això té un valor i que té un preu, que tu quan vas a un museu pagues entrada normalment, o quan vas a veure una obra de teatre, i la gent, això que deies tu, ai, però tu vols dedicar a la música? No, estudia una carrera i després ja faràs. Sí. Bueno, i ja més enllà, no, el museu, sí, però tu quan vas a un restaurant no pagues pel que menges, doncs també igual, no? Si et ve algú a casa a reparar alguna cosa, no... No, al final estem oferint un servei que també serveix... Mira, divendres vaig fer un concert a Barcelona, que va anar superbé, hi havia molta gent, va estar molt bé, i just estava passant tot el d'Ucraïna, no? Com encara més recent, i jo pensava, ostres, no? Com anar a fer un concert està passant tot això al món, però realment... La música també serveix per això. Vam estar una hora desconnectant de tan males notícies i una mica de positivitat i tenir, donar més importància a les coses que tenim a l'abast i ser conscients de lo bo que tenim també. La música també serveix per això, no? I a casa què et deien? Perquè des que els profes et deien, home, pensa tu, i a casa t'han recolzat sempre? Sempre. O sigui, el que han fet els meus pares és que és impagable, això és molt fort. M'han donat molt de recolzament. Des de sempre, ja et dic, des que tinc 14 anys que vull fer això i ells van, bueno, a tope sempre. Bueno, això és un avantatge. És molt sí, perquè al final és més important això que el que et diguin els profes, no? Si els profes m'haguessin dit, sí, fes música, però a casa meva no m'haguessin donat recolzament, no ho hagués fet tampoc. Hi ha tradició musical a casa? Els teus pares no. Havien fet música? No. No, la veritat és que no, els hi agrada molt, i la meva àvia també li agrada moltíssim la música, sempre va a veure molts concerts, em porta els programes de tots els concerts que va, i vull dir que els hi agrada molt, però no... Tampoc, les condicions són diferents, no? És que ara és molt normal que els nens, abans em deies tu, no? Aquí a Manresa hi ha molta cultura de... Molts nens van al conservatori. Ara es fa molt, és molt típic, però quan els meus pares eren joves... No, i jo a la primària d'estar aquí, jo tampoc havia tanta... Tots van a l'esclat, tots toquen. A vegades em diuen, i tu què toques? I jo, el timbre. No toco res. I això que vaig fer piano, però bueno, com que per la carrera i la filologia i tot això has de deixar alguna cosa perquè almenys no dones per tot el que vols fer, no? O sigui, si algú s'equivoca, a vegades sí que... sé que s'equivoca o si d'això, cultura musical, però bueno, no tenia gaire d'allò, eh? Tenia com la partitura i, bueno, en fi, no. Però sí, tot, com que l'Institut del Càncer està al costat de l'Esclat, sí, hi ha molts que els conec de tant. I tu no toques res. No toco res. Dimarts passat justament hi havia el Ramon Escalé, assentat aquí on seus tu, que parlàvem del gospel i també de música, i deia exactament el mateix que tu. I ell té uns quants anys més, però la història es va repetint. Allò que dèiem de les històries que es repeteixen, passa exactament el mateix, que clar, això de que algú es vulgui dedicar a la música, o al teatre, o a la pintura, o a l'escultura, la gent... I què més fas? La pregunta és, jo, sí, la música, però què més? Clar, i en realitat jo també tinc un què més que té a veure amb la música. Soc professora de cant i de llenguatge musical al taller de músics allà a Barcelona, i preparo a gent que vol fer la carrera de música en cant modern i jazz, o a gent que no vol fer la carrera però que té molt d'interès i venen allà a l'escola. I treballo unes hores allà, no treballo gaires hores, per tenir temps de fer... Perquè, clar, és que... Clar, jo ara porto el CD aquí i dic, sí, faig un concert diumenge, però és que darrere d'això
Hi ha tanta feina. I cada un a un lloc diferent, tanta? O sigui, no us heu vist? Heu fet videoconferències? Clar, vull dir, ens vam veure a l'agost, que vaig anar a gravar el vídeo, ai, el CD, i ara que ell va però, arribar... Però la preparació, però com la fèieu a distància? Sí, sí, tot a distància, trucant-nos, i vam gravar el CD en 2 dies, 2. I per fer això, o sigui, per fer-lo físic, hem estat 2 mesos amb problemes, i de l'edició de fer, bueno, el disseny, tot, i per això sí que hem fet en videotrucada i tot això. És que la gent, quan... Això, una pel·lícula, un videoclip, quan ho veus, no? Una història que passa en 30 segons o una hora, no? Un concert de 2 hores, no? 20 cançons. No sap la feina que hi ha al darrere. No. O sigui, quan entres en el món, no? T'adones de la dificultat de fer allò i de que 30 segons o una hora o 2 o un CD té moltíssimes hores de feina al darrere i a vegades la gent no posa en valor lo suficient perquè no és conscient de la feina que... Clar, clar. I les hores, no? I... Moltes hores, i és això, treballo de profe, faig 2 dies la setmana, però és que la resta estic preparant els projectes que tinc. I, per exemple, aquest projecte que us explicava de Sant Bach, això té una preparació molt, molt gran, o sigui, moltes hores d'assaig i d'estudiar tu a casa per poder realitzar allò després, no? Són però moltes disfrutes, hores. També. Clar, llavors, clar, sempre això hi ha això, sí que es disfruta i és molt important. Clar. I alhora s'ha de posar en valor que estem posant moltes hores perquè després la gent tingui el luxe, perquè sí, al final també és un luxe. Clar, vull dir, és un luxe. Poder anar a veure un concert, no tothom es pot pagar una entrada per un concert, no? És un luxe poder estar allà i gaudir d'una hora que et fa desconnectar dels problemes de la vida i que et fa connectar amb coses importants. Llavors, ja que hi ha l'oportunitat de tenir una hora a la vida de fer això, és una feina qui està fent això. I això ens costa bastant d'entendre. Però hi ha tantíssima gent que treballa en feines que no els agraden. Bueno, potser ja. Perquè han deixat... Sí, em sembla que és un 90... Però això no hauria de ser, eh? La gent hauria de lluitar pel que li agrada. Però hi ha moltíssima gent que deixen de banda aquesta vocació que seria, doncs, això, dedicar-se al teatre, o dedicar-se a la música, o dedicar-se a algun art, o a algun esport, també. Hi ha moltíssima gent que ho deixen de banda. Però la vida normal, Pilar, també... Perquè ara quan va passar el naufragi, això, que la majoria són de Vigo i de Cangas, que està allà, sí, i bueno, sí. He tingut molta relació, m'han enviat cada cosa que, bueno, una persona que no esté molt acostumada al mar o a aquestes coses, val més que no les vegi, no? I jo pensava que no han aparegut la majoria dels que conozco. Bueno, llavors penses lo que ha de passar per menjar-te un tall de bacallà. Perquè és així, això és així. O bueno, ja, per los percebes no se diga, i sí, totes clar, aquestes coses, no? I clar, l'has de valorar, però no se valora prou, tampoc, mira. Allò de la frase que hi ha en Galícia, ainda dicen que peixe caro, no? I on dicen que el pescado es caro, cada vez que alguien dice que caro, dice, ainda dicen que peixe caro. Perquè el que s'ha de passar per a sardines, per qualsevol cosa, no? I això passa bastant en totes les coses, bueno, i esto perquè és arte. Jo dic que sense art és per viure, però en art se viu millor. I en música, sobretot, es viu millor, no? Home, és un luxe, però... No sé què dir-te, diguem-ne, en general, sense cultura, no, jo dic que... la vida sí. No seria la que és, i per tant, la inversió en cultura és per mi la millor de totes. Sí. És una inversió. La immersió, sí, una immersió personal i humana, perquè et desperta els sentits, moltes coses. I tenim bastant la sort, amb altres coses no estem tant de sort en aquesta ciutat, però no, que tenim un bon aparador que és el Cursal, i, bueno, sí, el Cursal molt, i el Conservatori, molt. I lligant amb la tradició de sempre de la ciutat, no, de cultural, associativa i tal, i per tant... Celebro que a més puguis... No sé si és la primera vegada que actues al Cursal? No. Al Conservatori. Ja altres vegades, sí. És, bueno, és dins de la programació del Cursal, però aquesta vegada fem el concert al Teatre Conservatori, que tenen diferents espais, i el concert s'inclou dins del programa, dins del cicle 3/4 de música,
i que normalment es fa a la Plana de l'Om, que també ho porta la gent del Cursal, però que en aquesta ocasió ho fem al Teatre Conservatori. L'any passat per Sant Jordi vas actuar al Cursal, havia de ser el 23 d'abril del 2020, i com que estàvem en pandèmia, estàvem confinats, ho vam canviar i va ser el 23 de juliol, que va ser el fals Sant Jordi. Doncs vam fer el concert llavors a la sala petita del Cursal. Per tant, aquest diumenge és al Teatre Conservatori a les 12 del migdia, i les entrades valen 6 euros, que penso que també és un preu super assequible, i la gent del Cursal això també ho fan molt bé, trobo que no, la cultura de que anar a un concert s'ha de pagar, però fiquen uns preus molt raonables. I les cançons del Dominic i les teves, quines temàtiques tracteu? Doncs mira, a nivell de temàtiques no hem seguit allò que les lletres tinguin un fil conductor o així. N'hi ha bastantes que parlen d'amor i n'hi ha d'altres que d'altres coses, no? El que és curiós és això, és que algunes cançons les ha escrit ell i jo hi he posat lletra des de zero. Altres cançons les ha escrit ell amb la lletra en anglès i jo les he traduït. Altres cançons, n'hi ha tres que estan en anglès i ell ha escrit la lletra i la música. I n'hi ha un parell que les he escrit totes jo, la lletra i la música. Vull dir, són un popurri, però que queden, trobo que encaixen molt bé, tenen aquest fil de jazz, és bastant de jazz, que és al final a través del que ens vam conèixer amb en Dominic, a través del jazz, i també tenen un punt més modern. Hi ha una cançó que té un groove així una mica més com si fos gospel, és molt entretingut i és molt agradable, jo crec, d'escoltar. Tu t'inclines més cap al jazz? Bueno, això és una cosa molt difícil, perquè a mi m'agrada molts tipus de música i el jazz m'agrada molt, però és que la música moderna també, més... escric les meves cançons també, que és l'altra CD que tinc, són cançons meves, i llavors tampoc sona tant, no sona jazz, és més música de cantautor però amb banda. La música brasilera m'encanta i per això també em vaig vincular amb aquest projecte. La música clàssica també m'agrada molt. Llavors és com molt complicat. És que la música brasilenya, em sembla que em vaig quedar amb l'Astrid Gilberto i allà em vaig quedar plantada, gairebé com qui diu. I realment és una música que, home, té components jazzístics també, eh? Sí, i tant. I la bossa nova també té molt... A nivell harmònic també s'utilitzen molts recursos en el jazz i en la música brasilera. Però també ella ha cantat els cantautors, perquè el Dia del Vermell vas cantar temes de cantautors. I tant. Del Serrat, del Llach... Sí. Això ho has deixat ja? No. Era molt maco aquell concert. També m'agrada molt. És que és clàssic, t'agrada la música. No, i és que cantar en català a mi... Ostres... És que jo crec que és el que m'agrada més. El que passa que també es pot cantar en català de molts estils, no? I, per exemple, en jazz és un estil que es canta poc en català, en el jazz, no? Sempre és com els estàndards de jazz americans, i que es canten en anglès, no? La Núria Feliu en va traduir uns quants, i així. I és un estil que cantes poc en català. Llavors, per això també em fa il·lusió aquest projecte, perquè és cantar jazz, però cantar-lo en català. Això és diferent. Que és diferent. Sí. Què durarà, una horeta al concert? Sí, més o menys. I ara què faràs? El tema aquest que ens explicaves de la Bach Samba o Samba Bach? Sambach. Després el tema aquest. I ara estàs ja... Perquè deies que tu... Vaja, venga, estàs amb d'altres projectes. Sí, bueno, llavors... Ja podràs amb tot? Sí. Anirem fent. Ets jove. El dia a dia anem, sense pensar-nos-ho gaire, perquè si no... No, llavors, principalment, o sigui, el meu projecte és el meu, que són les meves cançons, no? És el que estic intentant moure més. Ara estic encara fent concerts del primer CD, aquest que vaig publicar durant la pandèmia, i ara encara estem allargant la gira per aquí, ja que tot aquell any no vam poder fer concerts. I sí que tinc previst, estic preparant un segon CD, però això encara falta molt. Però sí, tinc aquest projecte, el de Sant Bach, el projecte amb el Dominic, tinc un projecte també que fem música de Lluís Llach, amb el Martí Riera, que és un guitarrista, i adaptem molt les cançons de Lluís Llach, portant-les a un terreny molt diferent, passant això per... Els dos venim del jazz i la música moderna, fiquem també molts efectes. I soc teclista també de la Sara Roy, que és una noia d'aquí a Manresa,
que doncs sóc la teclista... La nòvia del Miqui Núñez. Exacte, també. I toco amb ella a la banda, també. Així vas estar en el concert que va fer ara fa poc. En el Teatre Conservatori, sí. També, sí. Uh-huh. El dia 8 de gener vam estar allà. Jo crec que la gent té ganes de sortir, ja estem una miqueta... Oh, i tant. Sí. Home, el diumenge, no sé si eres a l'Arròs d'en Fruïdors, sí, però ja va ser brutal. Però... 3.200 racions venudes en dues hores. El que passa és que al principi jo pensava, ostres, comparada a 3 anys... Hi havia poc ambient i ho comentàvem amb la gent. Dic, bueno, a veure si no sé, s'anima més cap a l'hora de dinar. I després sí que es van animant, eh? Però també coincidia amb la Fira de l'Aixada. Clar, sí. hi ha molts anys que no coincideix. Bueno, el Carnaval sempre coincideix, la sí, Festa de l'Arròs, però amb la Fira de l'Aixada no. Clar, llavors, tornar a començar i, no, de nou i coincidir la Fira de l'Aixada, les primeres hores hi havia menys gent. Després no, eh? Més va fer un dia... fantàstic, vull dir que va sortir el sol i s'estava de conya. I... Però, per exemple, a l'Aixada sempre diem que hi ha molta gent. Els mitjans de comunicació ja ens hem cansat de dir cada vegada hi ha més gent, perquè si no ara ja estaríem, des de fa 25 anys que diem, cada any hi ha més gent a la Fira de l'Aixada, estaríem ja 1 milió de persones, però a mínim. Ja ens hem cansat de dir això perquè tampoc ho podem dir. Però sí que és cert que ja el diumenge anterior, el dia dels Jardins de Llum, que ja hi havia molt moviment al carrer. O sigui, realment la gent té ganes de carrer, té ganes de sortir, evidentment amb les mesures convenients i que s'han de seguir, però és que la gent ja tenim ganes de concerts, d'obres de teatre, de museus, de sortir. No sé, almenys penso que és la visió que tinc de que la cosa està per aquí, no? Jo, per això, cap de setmana passada vaig estar a Madrid... I ho vaig veure tan diferent, Pilar, o sigui, la manera de viure. Ah, però sí, no té res a veure. Allà sí que tenen ganes de sortir. No, però jo ja hi havia estat a Madrid, però jo crec que, no sé, és com que allà no hagués impactat la Covid. No sé com dir-t'ho, i ho penso, eh? I ara no és per fer un res a favor de la Ayuso, ni molt menys, perquè, escolta, de la manera que ha actuat, doncs ella sabrà, eh? Però la forma de viure al carrer, els llocs, tot, o sigui, jo dic, ostres... Com sempre, perquè allà són molt... Sí, és però... qüestió de caràcter, perquè demà sí. Hi ha gent de tot arreu allà. Sí, no, sí, i Andalusia igual. Veritat, és... I la gent va allà a passar-s'ho bé sempre, a Madrid. Sí. Però i Andalusia també. Andalusia també. Estar... cap de setmana de la Copa del Rei a Granada. Ah, sí. Però, vas anar a Granada? Sí, i què tal? Sí, un ambient també, bestial, no? Sí. Jo crec que aquí hem sigut com molt prudents. Vam flaquejar, no? El primer dia ja, ens van eliminar divendres, al Baxi, però diguem-ne, el cap de setmana a Granada va ser agradable. Sí. Bueno, van començar molt forts, el Manresa. Va començar molt fort, la primera part. Sí, sí, no vaig guanyar, però va durar poc, eh? Un debacle. Sí. És que ha guanyat per tercera vegada consecutiva, a la mateixa temporada del Barça. Això no ha passat. Era més difícil que guanyar la Copa, que ja l'hem guanyada. Guanyat 3 vegades la mateixa temporada amb el Baxi, amb el Barça, no, ja es veia que era molt, ja ens esperaven. I l'altre és que... Però a més és que ja preparen, amb una Copa del Rei, ja preparen la ciutat per la festa, igual una final de Champions. No, ara a París no sé com s'ho muntaran, perquè anava a Sant Petersburg i ara serà la Champions de futbol, però per una Copa del Rei de futbol a Madrid, ja, la festa. Sí. Però tu on estaves, al centre o estaves a les afores? No, jo estava a la Gran Via, clar, a la Latina, Xueca, bueno, tot... A... Però canvia molt, canvia molt d'estar aquí, si te'n vas a un barri, a les afores. Segur. Com l'Aixada. L'Aixada al centre estava a rebentar. Anava de turista, i... anava a passar-m'ho bé. Vull dir, és que a veure, eren totes les condicions. Clar, eh? Com el centre I de Barcelona. I estava al centre. Exacte. Però vaig tenir aquesta sensació de que, bueno, que la gent no havia patit tant com aquí. No? Que aquí s'ha notat molt. Allà estava totes les botigues obertes. Tu voltes per Barcelona, hi ha multitud de locals tancats. O aquí Manresa, eh? Sí. Però a Barcelona es veu moltíssim. A l'entorn de la Sagrada Família, hi vaig estar l'estiu passat, tots els locals tancats, 4 botigues d'aquestes dels souvenirs i la resta de locals, botigues tancades. O sigui, a Barcelona ha fet mella. I en canvi aquí, doncs em va donar la sensació de que és clar, no havia no tocat tancar, tant. No? El fet de no tancar restaurants hi fa molt, eh? Perquè els restaurants, segur, sí, sí, clar, sí, perquè sí, recordeu sí, aquí clar, quan... Tot el tipus d'oci. Recordeu quan van tornar a tancar aquí els restaurants i els bars, que tu sorties un dissabte a la tarda a donar el vol per Manresa, no podies anar a cap cafeteria a fer un cafè. No, és que no podies fer en canvi, res. Clar, ja no convida llavors tant a anar de botigues, encara que
Potser després no hi vagis a la cafeteria, però clar, els llums... Però que ens hem quedat a casa, ens hem quedat a casa. Sí. Clar, llavors canvia. Sí, l'esperit és diferent, però bueno, el preu pagat exactament no el sabrem, perquè recordeu que el Palacio de Hielo estava a rebentar de cadàvers, vull dir. Sí, sí, no sé quanta gent ha mort. Per tant, diguem-ne, el preu pagat... I ho sabrem segurament, eh? No vull dir que, el nombre oficial. Exacte, no podem dir allò és el millor o pitjor, no, no, que sigui, no? Va ser una opció, però va tenir els seus costos, evidentment. Exacte, aquí també. Sí. Negocis tancats, gent deprimida... Sí. Però clar, cada decisió té conseqüències. Exacte. Claríssim. Sí. Jo el que volia era transmetre la sensació que he tingut. Sí, sí, sí. No? Que hagi sigut millor o pitjor, ara en aquests moments potser sembla millor, però segurament el cost... real. De vides humanes va ser més alt i no ho sabem, no? No, i amb els adolescents, per exemple, avui estava donant una classe amb alumnes de quart d'ESO a l'Institut Guillem Catà i, clar, aquests nois i noies m'explicaven, ara tenen 16 anys, van enganxar la Covid amb 14. Sí. Alguns se'ls ha passat el fer l'Erasmus, ja no han pogut anar a fer l'Erasmus. Ells em deien, és que, clar, aquests 2 anys ens han passat, que no sabem què ha passat. Clar, han perdut 2 anys de la seva vida, sí. 2 anys molt importants. Els joves, sí. La gent jove ho ha notat molt. Molt, sí. Molt. És veritat. Això és terrible. I sí. Tu aquests 2 anys estaves aquí a Manresa, estaves a Barcelona o on t'estaves? Sí, clar, jo ara visc a Barcelona, però quan van dir que ens confinaven, mons pares van dir, vine, perquè diuen 2 setmanes, però vés a saber, no? I sort que vaig venir, perquè si no... se m'hagués fet encara més difícil. I vaig estar amb els meus pares, va venir ma germana, també va venir la gata de ma germana, ens vam confinar tots junts, i així fa una mica menys de mal, no? Sí. Jo, de fet, ho recordo aquells dies com una experiència maca a nivell familiar, perquè a mi em va passar el mateix, la meva filla que vivia a Barcelona va venir a casa, el meu fill ja hi viu, però bueno, estàvem als 5 fent dinars i sopars junts cada dia. Clar, i jo deia, feia, sí. Ostres, sap greu la situació, no? Però digue, estic contenta que us tinc tots aquí. Sí, no sé, clar. Vull dir, va ser també... Sí, això va ser com l'únic bo, no? Sí, diguem. Bueno, traiem després, algo bo. Sí. Bueno, aprofito, jo vaig aprofitar per fer moltes coses, que tenia tantes ganes de fer coses i... A casa. Tanca, a casa, és que vaig entrar a totes les biblioteques. Vaig fer, bueno, no, vaig fer quantitat de coses, algunes encara no les he acabat, entrar a totes les fotografies, aquelles que faig de cada dia i d'això... Bueno, imagina't encara si no he acabat, de sortir però... de casa corrents i de pressa, no sabries què emportar-te. No, i lo tinc ben clar, lo tinc ben clar, sí. La vida. Jo marxaria sense res, los papers a punt, els però papers. Els tinc a la cartera ja. I pues, ja està. Papers i targeta. Papers i targeta. I ja està, i penso... I roba d'abrir. És que no sabe... Jo, és que no... quan veig les imatges d'Ucraïna, ja, pobret, no? I, la, i amb aquell fred nevant allà a la frontera, els nens petitons... Ah, és horrible, jo no puc veure els nens. Acabem la tertúlia. Berta, que sigui tot un èxit aquest, les cançons del meu amic. Moltes i gràcies. Amiga. Gràcies per venir. 6 de març, una cita amb el Dominic i la Berta al Teatre Conservatori de Manresa a les 12 del migdia. Exacte. I després a fer el vermut. Exacte. Però primer a gaudir de la música, primer a alimentar l'ànima de música, que sempre ve de gust. Gràcies per ser aquí. A gràcies a tots. Gràcies. Demà hi tornarem i demà passem de la música al teatre, que també ens ve molt de gust. Adéu-siau.